què tal? Estem així a l'aeroport d'Istanbul. Estem fent escala abans d'anar a la destinació final. I l'aeroport d'Istanbul pareixia que fora poca cosa, però realment és una cosa enorme, plena de tendes, gegant, i vamos, així està desigual. Acabem d'entrar en una espiral de consumisme absorbits per l'aeroport d'Istanbul, que és una barbaritat. Vos conte, perquè s'imagineu un poc el consumisme per a on va. Això, d'ací, això és una tela. No sé per què serveix, no sé què, no sé. Però l'he agarrat perquè és molt bonica. Tu mira-la. I ja està. I tu dius, per què aquesta tela, Enric? Pues no ho sé. Però l'he hagut d'agarrar, perquè és una tela molt bonica. Acabem de plegar a l'aeroport de Xangai. Avui ja és dilluns, és un dia més, i són les 4 i les 5 ja de la vesprada. Les 5 i què? 6 menys quart. 6 menys quart, vaya tela. Espectacular, estem cansats, portem 24 hores en la mateixa roba, però perfecte, només. I s'ha vingut a recollir-nos el nostre amic, Miguelín. Què tal, Miguelín? ¿Todo bien? Luis. Ha vingut Luis a replegar-nos en el cotxe. Bueno, pues, estem així... Arranca l'aventura. Arranca l'aventura. Arranca. Trata d'arrancar-la. Trata d'arrancar-la. Estem així en el hotel sopant. Así comienza la semana de Shanghái. Imagina. I se n'anem a l'hotel a descansar. Que ja està bé, per favor. M'acabem de plegar a l'hotelet i ara anem a entrar a veure com és això. Estem molt cansats, portem més de 24 hores sense dormir, molt cansats. No s'està gravant res perquè és oscur i no hi ha llum. Però bueno, la cosa és que així està l'hotel. L'hotel se diu... Un caballito, ni ahí. Anem a veure, a contactar amb la gent nativa d'ací. Per favor, com és l'hotel? És com un dragó. Ah, vale. Tira foc. Tenien que retransmitir sí o sí l'habitació de la passió. Així estem donant-li voltes a com accedir al telèfon des d'Android, des d'Apple, des de l'Spam, des de qualsevol cosa. Pim pam, toma la casitos. Aquí no paren d'entrar. Així estàs. Sí. Toqueti. Así el pasillo. Así la 6231. 6231 és l'habitació. Bon dia. Són les 7 del matí i portem des de les 4 i mitja desperts. En la tele està la Lady Gaga de Shanghai. Comença el dimarts. A què sí, Rafa? Vale, va. Jo no sé si... Començarem el dimarts un poquet. Jo no m'he mirat a l'espill, no sé quina cara porta. Una cara de xino que... Ui, s'ha de soprar la canya.